Señor Jesús, vos que feu les vostres deixades, la llum del món i la sang de la terra. Senyor, tingueu pietat. Senyor Jesús, vos que ens enviau el vostre mateix esperit per fer-vos fills de Déu i testimonis del vostre amor. Senyor, teniu pietat. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, que es perdoni els pecats. Senyor, Déu Totpoderós, en aquesta celebració en honor del memorial de la vostra passió, concediu-vos una devoció tan gran als misteris del vostre cos i de la vostra sang, que experimentem constantment de nosaltres els efectes de la vostra redempció. Vos que viviu i regnau amb Déu Pare, en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Lectura de la paraula de Déu. Les paraules dels apòstols i els profetes. Les paraules de Jesucrist mateix a l'Evangeli. Són sempre llum per a nosaltres. I per això avui, en aquesta festa, volem prestar-hi especial atenció. Per deixar que penetrin dins nostre i es vagin fent viure ben a fons la vida nova de l'Esperit. Amb fe i amb actitud de pregària, escoltant la paraula de Déu. Lectura del llibre del Deuteronomi. Moisès digui al poble: recorda't del camí que el Senyor t'ha fet fer el desert de te fa 40 anys per afligir-te, per provar-te, per conèixer el sentiment del teu cor i veure si observaries o no els seus manaments, t'alimentant amb el manà que ni tu ni els teus pares coneixíeu, perquè aprenguessis que l'home no viu només de pa, viu tota paraula que surt de la boca de Déu. Recorda't del Senyor, el teu Déu, que et va fer sortir de la terra d'Egipte, un lloc d'esclavatge, que t'ha fet passar per... Els cristians de Corint. Germans, el cas de la benedicció que nosaltres beneïm no és per ventura comunió amb la sang de Crist? El pa que nosaltres partim no és per ventura comunió amb el cos de Crist? El pa és un. Per això, tots nosaltres, encara que siguem molts, formem un sol cos, ja que tots participam del mateix pa. Paraula de Déu. Més encara, el pa que jo donaré és la meva carn,
perquè doni vida al món. Els jueus es posaran a discutir i deien: com s'ho pot fer aquest per donar-nos la seva carn per menjar? I Jesús les respondia: vos ho dic en tota veritat, si no mengeu la carn del fill de l'home i no bebeu la seva sang, no podeu tenir vida en vosaltres. Qui menja la meva carn i beu la meva sang té vida eterna, i jo ressuscitaré el darrer dia. Pensa, la meva carn és un verdader menjar i la meva sang una verdadera beguda. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. A mi m'ha enviat el Pare que viu i jo visc gràcies al Pare. Igualment, els qui me mengen amb mi viuran gràcies a mi. Aquest és el pa baixat del cel. No és com el que van menjar els vostres pares. Ells varen morir, però els qui mengen aquest pa viuran per sempre. Paraula del Senyor. El sacrament de la confirmació. Ells van encetar el camí cristià en el seu baptisme. Però ara, coneixent més fondament el que aquest camí significa, volen rebre la plenitud de la força de Déu que la confirmació significa. Per això vos heu presentat i vos demanant que vulgueu imposar-lo de mans i ungir-los amb l'oli sant, perquè siguin plenament testimonis de Jesucrist i membres de l'Església. Els joves que vos presentam per a ser confirmats són aquests: Maria Arbós, Maria Magdalena Bosch, Caterina Bosch, Neus Escobar, Maria Ferragut, Maria Garau, Juan José Garrofet, Josep Maria Gómez, Miquel Guerrero, Catalina Joan, Maria Dolors López, Maria Dolors Martí, Núria Mas, Maria Magdalena Mora, Josep Jaume, Catalina Moreno, Maria Antònia Muller, Joan Francisco Ripoll, Maria del Mar Riutor, Carlos Riutor, David Riutor, Guillem Roig, Carmen Sabater, Andreu Sendra, Joan Tomàs. Germans catecats i germans tots, com us deia en el salut del principi, en el començament, avui sóc dir-vos més un any, que és un any especialment dedicat a la Eucaristia, tal com va fer ja fa temps el nostre recordat Sant Pare Joan Pau II, de feliç memòria. Enguany, la festa del Corpus deu tindre, jo crec, un ressò a nivell comunitari i personal molt important. Perquè és un dia en què la Iglesia, com si tota ella se detinguera per a mirar el major sacrament que Crist va instituir en la seva Iglesia. Santo Tomàs deia que tots els altres sacraments, la confirmació, el bautisme, tots els sacraments dels sis són accions de Jesús, mentre que el sacrament de l'Eucaristia és Jesús mateix, que mor i ressuscita per nosaltres, que ens ha dit que fem memòria d'aquesta realitat que és el misteri pasqual d'ell, la seva immolació, i que és qui ens congrega i que per mig de l'Eucaristia ve a viure i a fer vida dins de les nostres vides.
paraula de Déu que hem escoltat del Evangeli de Sant Joan és preciós en aquest sentit, perquè ens ha recordat paraules de Jesús que són evidentíssimes. Diu que qui el menja, qui pren el cos i la sang de Jesús, té la vida d'ell dins. També ha dit de tota qualitat que qui menja d'aquest pa i d'aquest vi que es converteixen per l'Esperit Sant en el seu cos i la seva sang, ell ressuscitarà el qui pren l'Eucaristia el primer dia. En definitiva, l'Eucaristia és la forma real d'unir-se al Senyor, de tindre la seva persona i la seva vida dins de nosaltres. I com ell és el Senyor de la vida, del Senyor ressuscitat, menjar del seu pa, del seu cos, significa participar-hi, entrar en aquesta força divina que va més enllà de la mort i ens garanteix l'eternitat, el cel, la resurrecció. Després, la paraula de Déu, la segona lectura, en Sant Pau, ens ha recordat algo molt important, que l'Eucaristia constituïs, edifica, fa realitat el misteri que és la comunitat, que és la Iglesia. Sant Pau diu que siguem nosaltres moltes persones distintes, som un cos, perquè s'alimentem de l'únic pa, que és l'Eucaristia, el cos del Senyor, que mengem junts en cada celebració. Per tant, l'Eucaristia, principi de vida, principi d'eternitat, immolació de Jesús que ens salva, és en definitiva la font, la cumbre, el culmen, el més gran de la vida de la Iglesia i de la vida cristiana. Jo m'atrevís a tots vostès, bona gent d'Esporles, de veres a dir-los que facin un esforç per revaloritzar com a comunitat parroquial i també a nivell personal el que és el misteri, el valor del sacrament de l'Eucaristia per a la parròquia i en la vida particular de cada un. Que tracten de revaloritzar i valorar moltíssim la missa especialment del diumenge, del dia del Senyor. Que procuren no perdre cap diumenge, alimentar-se de la paraula, alimentar-se del cos de Jesús, rebre el Senyor de l'Eucaristia, sentir-se Iglesia, sentir-se germans, sentir-se membres del mateix cos, sentir-se en definitiva comunitat parroquial de Sant Pere i d'Esporles. També els animo a que m'imagini que en tot aquest temps hi ha moltes criatures que han rebut o van rebre que estan rebent aquests dies la primera comunió. Els pares, animar-los a que traten de mimar aquesta realitat de fe que és Jesús en el cor i en la vida dels vostres fills i nens, per a que no perden, menjats que saben una època que parla molt poquet i té molt poc present del Senyor, que els pares s'assumim de ser labor fonamental i d'educadors, de transmissors de la fe, de cuidar que creïn que és Jesús plantat en la primera comunió en el cor dels vostres fills, per a que realment creixin des de la llum i la vida, que sols ell us pot donar. I voler a els que esteu aquí per no veure el sacrament de la confirmació, dos o tres que us suporten. La primera és que encara que us veig, us toca, perquè esteu molt formats, molt serios i molt bé. Però encara que estigueu així, que dins de vosaltres sentireu un gran cos, una gran visita de vida, perquè vos va visitar les fets. Anem a veure com la visita d'algú tan important com qui és Déu, en la tercera persona de la vida, els fets. I vos animaria a que realment feu d'esta espai, d'esta celebració, el que és un moment des de la fe, dels més importants de la vostra vida com a cristià. Concedim a la comissió d'entrada, que és el fons, que és juntament de l'Eucaristia, de parlar i de bautisme, que és el sacrament del que ens continua bautismant, que és el sacrament del que entrem a ser fills de Déu, de la nostra Iglesia. La confirmació en la dinàmica de l'Iglesia Llatina és el que completa els sacraments de Jesús. I ho dic perquè és un moment molt especial de la nostra vida. És que és efectiu. I per tant, jo vos diria, procureu viure, resar, estar dins de la celebració. Fa un moment, si han dit els vostres noms, després, és un instant, quan tu un servidor vostre vos dona el sacrament de l'Espírit Sant, el sacrament de la confirmació, també se dirà el vostre nom. Això no és algo que no significa res, és molt important. Significa
que l'Espírit Sant, Déu, el Senyor, no ve on es pareix aquesta esplèndida iglesia d'Esporles o l'altra fantàstica, a la realitat material de la veig, o a la comunitat en conjunt. Ve a aquestes persones concretes, en nom i miratge, que sou cada un de vosaltres. A la història vostra. Per tant, jo vos diria que per a mi, el que millor podeu fer és abrir-li el cor a Jesús de l'Eucaristia i a l'Espírit Sant i al sacrament de la confirmació. I entonces, des de la història, la veritat vostra, resar-li, parlar-li de com esteu, de com esteu vivint, de què necessiteu. Que fos una persona que sé, no, jo sóc aquesta persona. Estic de cara a vosaltres, a la família, en aquesta situació. O estic de cara al futur de la meva vida, en idees clares, o estic molt confús encara. O de cara als estudis, o de cara als amics. Senyor, jo sóc aquesta persona. Una persona molt contenta en els seus moments, molt millor, molt trista, tinc problemes en casa, tinc problemes d'estudis. Senyor, este sóc jo. Tinc aquesta realitat i que li demaneu ajuda, llum, força, il·lusió, de cara a la realitat exactíssima que esteu vivint en aquest moment cada un de vosaltres. Però sobretot la segona cosa que vos diria és que per a mi el sacrament de la confirmació és el que Déu pot realitzar en vosaltres i el que és l'existència que teniu per davant. Que prengueu consciència de que som unes persones de molta sort. Tenim tota la vida pràcticament encara per davant. Sou pràcticament com una fulla en blanc, una realitat cultural i sociològica al voltant nostre que té moltes coses bones. Indudablement jo crec que quan els vostres avis, perquè aquesta iglesia m'explicava que si és de 1920 anys, doncs bueno, quan la gent d'aquí té pas en internet, en molts mitjans, però li queda, li fa falta el millor, la pau, la serenor, la fortalea, per convertir en idees, tant d'edat o tant d'informació. A mi m'agradaria que vosaltres fóreu les grandíssimes persones. L'altre dia jo llegia un gran intel·lectual que animava a gent jove, a que s'acordar la tensa de la vida i que Déu ens ajuda a tindre un gran futur, una gran vida personal, retòrica, de grans coses, a que no perdin la vida en quatre tonteries, ni és molt fàcil a vegades, deixar-se portar per moltes circumstàncies com d'estudis que podrien haver sigut meravellosos, de preparació, de madurez, de capacitat, de fonamentar bé tantes coses de la pròpia vida. Jo diria, sobretot als pares que esteu aquí, que feu moltíssima falta, que encara que estiguin 15 anys a vegades, per no complicar-se la vida o per una llibertat malaltesa, no, que faig a ell, que busque ell, que desvista ell, clar que té que desvista ell. La llibertat és de Déu, la llibertat és de gran, però és que tenim missions de tipus educatiu i d'acompanyament de les persones. No podem trencar la llibertat, això és humana, però des de tot estem liderats a fer propostes, a acompanyar, a dir les coses en claritat, a ser la persona valenta, que diu les coses en qualitat i després el fill o la filla designant. Però molta gent jove que avui dia s'està trobant que no tenen pares, que no tenen una cosa, que no tenen prop ningú que estiguin coses molt grosses a vegades que poden no saber o que poden ignorar i que poden estar jugant en foc i en la seva pròpia vida. Per tant, pares i mares valents, pares i mares creients en fer, avui se transmet molt el que hem de fer en la família. I això és, quizá, un dels drames més grans que la nostra iglesia està passant. Molts pares també han dimitit els drames i transmeten a les convenències, sigui religiós, no religiós, tota la teva educativa, quan hi ha coses que solament pot transmetre un pare i un pare. Quan jo veig la principal universitat en la vida de molts grans homes i dones, ha sigut la pròpia família i la pròpia casa. Des de l'altra universitat, l'escola i internet i tot, us poden donar datos com els diaris. Per interpretació de la vida, saviesa de la vida, madurez, la família és fonamental. Pares que esteu aquí, jo vaig a restar molt per ells, per els vostres fills, però vull restar molt per els pares d'ells, perquè vull, de bé que sóc malalt, que molts d'ells es van haver acompanyats en uns pares valents, cristians, en fe, en valors, en comunicació, en paciència, en capacitat d'escoltar, de parlar moltíssim, en el més gran que tenim en casa, en les nostres cases, per a menys les pastòries. Lo important no són els diners, el cotxe, no, són les persones. Els éssers humans, i sobretot el patrimoni més important, els fills, més val tindre pocs diners, o mal o diners que tenim, i tindre temps per estimar-se,
per a orar, per a escoltar. Os anim de ver esa mensaje que todos els que estan en esta missa, per ells, perquè són el futur dels pobles, són el futur de l'Església, són el futur del poble, són el futur de les famílies, són el més important. Per a mi, la infància, la joventut és el més important de la societat i la Iglesia. Són el futur. Són els que justifiquen els treballs, els suors, els esforços de generacions, de pares, de padrins, de gent, de capellans. Per tant, també va restar per ells, que són els nostres futurs, que són els importants. Us anima a viure tota la vida, tota la vida, i torna a donar les mestres de tota la vida, de tot el cor, tant dels dos capellans, a l'Antonio de Rogeni, com ha estat aquí, si no s'ho va poder final. Jo li demano sempre molt a la vostra Senyora que una celebració com la primera comunió o una celebració com la Constitució no sigui el final de la catequesis, que sigui una meta, sinó que cal sigui el començament d'una nova etapa personal i comunitària de la seva vida. Ojalà molts d'ells que es confirmen avui poguessin anar amb l'Antoni i l'Utxell, m'ofereix a treballar en la parròquia, a ajudar, a col·laborar, al meu tot el any, al meu mes, al meu tant de anys, però que m'han mitjat. És a dir, jo crec que també és, m'ho ha trobat de molts cops i és molt bo, que la gent no se confirma d'alguna forma en aquestes experiències i comunitats parroquials, que n'hi ha gent que en coses de la parròquia li vol tornar a la família, al poble, a la comunitat parroquial, algo de lo que des de que va néixer està fent. Us anim a que això no s'ha de fer. Ojalà no ho sigui el nostre pensament d'una tractada més lliure, de seguiment de Jesús, de compromís amb els creients, de persones que volen madurar i créixer com a cristians, i en definitiva visitar un dia de gràcia, més per al Corpus, presència especial dels que estan, per a tots els que estan aquí, pares, artistes, familiars, a totes també volguda, comunitat, en avui vespre aquí reunits. Nosaltres, els joves que ens confirmam, ens hem marcat una sèrie de compromisos distribuïts dins els diferents àmbits següents. Davant el nostre món, ens comprometem a intentar millorar aquesta societat en la que vivim, contribuint en la mesura de les nostres possibilitats, sent més pacífics i solidaris amb els que ens envolten i donant la nostra ajuda sempre que sigui necessària. Davant les nostres famílies, ens comprometem a mantenir l'harmonia i l'unitat familiar. Intentarem fer escoltar més els nostres pares i mirar d'entendre per què s'enfaden quan ho fan. Sempre hi ha un error, encara que no ens agradi. A més, d'ara en endavant, ens comprometem a portar-nos una mica millor, o almenys intentar-ho, i ajudar-los en tot el que puguem. Davant l'escola i el treball, ens comprometem a donar el millor de nosaltres mateixos, esforçant-nos al màxim en totes les tasques que ens siguin encomanades, realitzant-les amb més ganes i amb més esforç i deixant de banda la vagueria que normalment duim damunt. Davant els nostres amics, ens comprometem a ser sempre nosaltres mateixos i actuar tal i com som. Ens comprometem també a escoltar, ajudar i recolzar els nostres amics en tot el que puguem. Ens comprometem a no fallar-los, ni en els bons ni en els mals moments, a ser, sobretot, sempre amics. Davant el nostre futur cristià, ens comprometem a tenir fe i a creure tota la nostra vida, seguint dins la comunitat cristiana, tal i com els nostres pares ens hi van involucrar mitjançant el baptisme i demostrant-ho. Ens comprometem, a més, a ajudar sempre que ens ho demani. Finalment, volem remarcar que aquests canvis proposats no es donaran d'un dia per l'altre, sinó que els intentarem complir al llarg de la nostra llarga vida, més aviat o més a poc, atentament als joves de confirmació dels pobles. Del poble de confiança, de la sensació. La presència de l'Espírit de vosaltres confirmarà per tant el vostre baptisme. Convidem-nos que abans de rebre el tot de Déu, davant meu i del que sé que no tinc. Renoveu la vostra professió de fe i la decisió de renunciar a tota cosa, que allunya del regne de Déu i de seguir Jesucrist amb plena fidelitat. Per tant, podem lluitar contra el pecat que es manifesta en l'egoisme, la enveja, la vengança, la mentida, el pensar només en vosaltres mateixos, el
es desinteressen per les altres, sobretot que per les que pateixen? Sí, però... Esteu disposats a perdonar quan us faci una injúria, a estimar fins i tot qui no us vol fer, a ajudar-vos des de si, sigui qui sigui, a treballar al servei d'un món que es digui, per a tothom sense distinció? Esteu disposats? Sí. Creiem en Déu, Pare tot poderós, creador del cel i de la terra? Sí. Creiem en Jesucrist, un fill seu i senyor vostre, que nascé de Maria Verge per ti i fou sepultat, ressuscitat entre els morts i seu a la dreta del Pare? Sí. Creiem en l'Esperit Sant, que senyor infon la vida i que avui si us dona d'una manera particular pel sacrament de la confirmació, com els apòstols el dia de la Pentecosta? Sí. Creieu que la Santa Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció dels morts i la vida perdurable? Sí. I segons l'Evangeli de Jesucrist, voleu confiar en Déu en qualsevol circumstància de la vida? Sí. Tractareu tots els homes com a germans vostres, sense fer diferències per raó de cultura, de manera de pensar, o de nivell econòmic? Sí. Podeu viure tal com Jesucrist va viure? Sí. Treballareu perquè tots els homes puguin arribar a la vida i a la salvació de Déu? Sí, treballarem. Aquesta és la nostra fe. Aquesta és la fe de l'Església, que es gloriem de pensar en Crist Jesús, Senyor nostre. Damunt d'aquest que prengué per fills seus, quan van renéixer a la vida eterna en el baptisme, i que el mateix esperit es confirmi en la bondat dels seus dons i en la seva emoció, es configuri a un xic, és el Crist, fill de Déu. Déu omnipotent, Pare de nostre Senyor Jesucrist, vos que perdeu i l'Esperit Sant, heu fet néixer aquests serveis vostres a una nova vida, alliberant-nos del pecat, infoneu-vos l'Esperit Sant Defensor. Doneu-nos l'esperit de saviesa i d'intel·ligència, l'esperit de consell i de fortalesa, l'esperit de ciència i de pietat, que ompliu-vos de l'esperit del vostre Sant Temor. Per Crist, Senyor vostre. Gràcies a ell, l'Esperit Sant, els confirma el papà del baptisme i el fa participants de la missió de Jesucrist, ser testimonis de la veritat de la comunitat. Maria, rep el signe del do de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb tu. Rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Caterina, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Neus, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Maria, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu.
Pare, de l'Espírit Sant. Fa pau segons. De l'Esperit, que visquem ben fermat la nostra fe i la nostra esperança i siguem testimoni de Jesucrist en la nostra manera de viure, preguem al Senyor. Pels nostres pares i padrins, pels catequistes i per tota la comunitat cristiana reunida aquí en aquesta festa, que la seva paraula i el seu exemple ens ajudin a reformar el nostre camí cristià, preguem al Senyor. Pel bisbe don Jesús, que ens ha confirmat, i per tots els bisbes que duguin a terme la seva tasca a l'Església, a la força de Déu i amb un amor profund en tots els homes i dones, preguem al Senyor. Per tots els cristians d'arreu del món, que la força de l'Esperit ens impulsi a ser de veritat ferment d'amor, de vida nova, de solidaritat, de pau entre tots els homes i dones, preguem al Senyor. Pels joves companys nostres a l'escola, al barri, a la pandilla d'amics, que puguin sentir sempre el goig de viure, el goig d'estimar, el goig també de conèixer Jesucrist, preguem al Senyor. I per tots aquells que aquí, a prop nostre, o en espanyol llunyans, pateixen per la malaltia, l'abandó, la tristesa, la fam, que trobin força en Déu i solidaritat en nosaltres i en tots els homes de bona voluntat, preguem al Senyor.
Escoltau, Pare, les nostres pregàries i renovau-li a nosaltres una vegada més aquella acció poderosa que vau realitzar al començament de l'Església, quan vessàreu sobre els vostres fills el do renovador de l'Espírit Sant. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Pregau, germans i germanes, perquè aquest sacrifici, meu i vostre, sigui agradable a Déu, Pare omnipotent. Concediu-vos, Senyor, a la vostra Església, els dons de la unitat i de la pau que aquestes ofrenes signifiquen. Per Crist, Senyor nostre. Que el Senyor sigui amb vosaltres. Amb un descans. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació
Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies. Perquè Crist, Senyor nostre, mentre sopaven els apòstols, volem perpetuar fins a la fi dels segles el record de la seva passió, es va oferir ell mateix a vos com a anyell immaculat i sacrifici perfecte d'acció de gràcies. Vos santificau els vostres fels, alimentau-nos amb aquest sacrament venerable, perquè tota la humanitat que viu en un sol món sigui il·luminada per una sola fe i unida per una sola caritat. Així ens acostam a la taula del Senyor i penetrats de la vostra gràcia ens anant configurant a la imatge del vostre fill. Per això, el cel i la terra us adoren i us canten un càntic nou i nosaltres, a la multitud dels àngels, proclamant la glòria vostra dia. Igualment, havent sopat, prengué el calci i, novament, donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, dient: «Preniu i bebeu-ne tots, que aquest és el calci de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes, en remissió dels pecats. Feu això que és el meu memorial». Thank you.
i el cos que la sang. En nom de tots els que hem rebut el sagrament de la confirmació, volem donar les gràcies als nostres pares i padrins, que ens varen ensenyar qui era Jesús i a creure en Déu. També volem donar les gràcies als nostres catequistes, que ens han acompanyat, ens han despertat i ens han ajudat a enfortir la nostra fe i a creure en aquell que ens estima. I per acabar, donar les gràcies al senyor bisbe, don Jesús, que ens ha donat el do de l'Esperit Sant. I ara, després de les emotives paraules que heu escoltat, també la parròquia de Sant Pere Apòstol vol donar el seu més sentit agraïment, en primer lloc, al nostre bisbe, don Jesús Murgui, tant per la seva presència entre nosaltres com per haver celebrat el sagrament de la confirmació als nostres joves. Igualment, el grup de catequistes que al llarg d'aquests 2 anys han ajudat els confirmats en la reafirmació de la seva fe, així com també els pares i padrins, i el poble cristià d'Espoles pel seu sempre encoratjador recolzament, i sobretot en aquest grup de lords i lotes, ja que ells són els verdaders protagonistes i que, en una època de difícil compromís cristià, han sabut donar la cara i dir-nos a tots que ells també són i seran cristians fidels al missatge d'amor i pau de Jesús. I després de la benedicció, el senyor bisbe, en nom de la parròquia, entregarà una foto de tots els que han estat confirmats com a record d'aquest dia tan meravellós per a aquests joves. Senyor bisbe, els preveres que sentim en aquesta comunitat mos afegim en aquestes paraules d'acció de gràcies dels catequistes i dels joves. Avui heu vengut per primera vegada en el nostre poble amb aquest motiu tan important que és la confirmació dels nostres joves. Sabeu que aquí és que vostra i esperant que moltes vegades visiteu la nostra comunitat. I també, permeteu-me 2 avisos, molt gust, però avui que hi ha molta gent, doncs, crec que s'ha de recordar. En primer lloc, recordeu-vos que demà celebrarem la festa del Corpus, demà a les 7:30 del capvespre. I per això, doncs, us convidam d'una forma molt especial joves, en els nins i nines que enguany han fet la primera comunió, així com en els seus pares i mares, i a tota la comunitat a celebrar la festa del Corpus i després també la processó, com és habitual, per nostres carrers.
Així com també vos demanam que remalleu els carrers com feu sempre, en les plantes, en els socials, que deixeu els carrers ben hermosos perquè el Santíssim ha de passar pels nostres carrers. I la segona cosa és convidar-vos també, com ja sabeu, a la diada interparroquial del pròxim diumenge, que enguany, amb motiu dels 150 anys de la mort de la Beata Francina Inestet, serà a Sencelles, el pròxim diumenge. Encara fins dimarts vos podeu apuntar, aquells que tingueu interès en assistir en aquesta diada interparroquial, fins dimarts tant a la Francina... ...que teniu un poble preciós. Ja fa 6 o 7 mesos, anant a Estellencs, concretament vaig passar per aquí, però no vaig apreciar com vull caminar més espaiet lo preciós que és el poble dels pobles. Així que Déu vos doni vida i salut per disfrutar de poble tan preciós i fantàstic com teniu la sort de tindre. Després la iglesia m'ha quedat admirat i la celebració també. Ha estat molt cuidada i sobretot vull agrair, ho he dit al principi, però ho torno a repetir, la contribució i l'ajuda de tots, però també del cor que a mi, al Marco, m'ha ajudat molt a viure i a restar. Així que felicitats i enhorabona, per supost, als dos capellans, al senyor rector, també a don Eugeni, i també als catequistes, i enhorabona als que heu rebut el sacrament de la confirmació, que sigueu els homes i les dones que necessitem i esperem que sigueu. Enhorabona als pares, als padrins, a tots els familiars i a tota la bona gent d'aquí i d'Esportes. Que sigueu molt feliços i perquè sigui així, rebeu la bendició de Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Enhorabona, sigueu feliços, aneu en pau. Encara té una estona. De moment,